Els núvols de Nadal, de Joan Maragall. Els núvols de Nadal, no sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia al cel. Pel blau puríssim dolçament s'estenen. A la llum de la posta suau s'encenen i de nit deixen veure algun estel. És una de les coses més alegres veure entre núvols els estels brillar. Tenebres de Nadal no són tenebres. Més hi veig en vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit que vas passant silenciosa. Ai, núvols blancs que pels estels passeu. Ai, llum que no ets enlloc misteriosa. Ai, portal de Belém, que ets tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me dels Nadals ennuvolats i em veureu com infant que somnia, que riu a lo que veu amb els ulls aclocats. Heu escoltat Els núvols de Nadal de Joan Maragall.